Destaquen els seus treballs sobre el cas de Maria Àngels Feliu, el de l'assassí del geriàtric Dolot o el cas dels morts del pantà de Susqueda. Col·labora també en el programa Crims de Carles Porta i en altres programes de ràdio i televisió. És autora del llibre Records Mortis que ens comentaran avui, on repassa la trajectòria personal i professional del doctor Bardalet, que ha estat especialista en medicina legal i forense durant 38 anys. Narcís Bardalet ha estat subdirector de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya, a Girona, i també professor del grau de Criminologia a la Universitat de Girona. Ha col·laborat en el programa Crims de TV3 i també a la sèrie documental El Forense, basada en les seves pròpies memòries. Tot això ho ha compaginat amb l'especialitat de pediatria, la qual encara exerceix actualment. Bé, moltes gràcies per ser aquí, i ara la Tura Soler i en Narcís ens explicaran com s'han conegut i què ha de fer aquest segon llibre. Bueno, doncs començo jo, no, sempre ho fem, sempre solem fer així, perquè llavors en Narcís ho remata tot. Bé, doncs us explico. L'altre dia, no fa masses dies, em vaig trobar una dona que em va comentar allà a la barra d'un bar a veure si n'era conscient de lo afortunada i privilegiada que era de poder conèixer i poder tenir d'amic un personatge com era en Narcís Bardalet. I va arribar a un punt que va dir, és que pensa que fins i tot li he dit al meu fill que jo, si he arribat a morir d'algun tema traumàtic, voldria que en Narcís Bardalet em fes l'autòpsia. Dic, home, això ja és el cop. Us dic que això perquè la gent entengui a quin grau de fascinació arriba la gent, no? Fins on arriba a fascinar aquest home que és en Narcís Bardalet. Que jo el vaig conèixer, a mi també em va fascinar una mica, més que res, em va sorprendre molt. Jo el primer dia que vaig veure en Narcís Bardalet era el 17 de juliol del
del 1986, llavors quan vaig començar el diari El Punt, en aquell moment encara no tenia ni contracte i estava fent de becària, i va ser molt a prop d'aquí, a l'Empordà. No tenia contracte i feia pràctiques, anava a les tardes allà, i aquell dia quan vaig arribar em van dir: vés a cobrir, que hi ha un incendi molt gros a l'Albera, vés a cobrir, ocupa't tu de fer el tema de l'incendi. Ens vam anar cap allà. Quan vam arribar a Cantallops, estava tot envoltat de foc, i esclar, la situació era tal que nosaltres, els periodistes, ens vam posar allà amb galledes a ajudar a remullar les cases, perquè la gent no els hi entrés el foc a les cases. Però en aquell moment vam veure que passava una comitiva judicial, el cotxe dels morts, passava el cotxe de la Guàrdia Civil, un cotxe amb el jutge, que hi anaven en sis. Jo en aquell moment encara no ho havia vist, i ens van dir: és que s'ha estavellat un avió a l'Albera i van a fer l'aixecament dels cadàvers. Clar, nosaltres, no, doncs ara la notícia no està aquí. Vam deixar les galledes i ens vam posar darrere a seguir els cotxes de la comitiva judicial. Com vam estar a dalt, a la serra, al mig del bosc, ja vam passat molt més amunt del castell de Requesens, per la ràdio de la Guàrdia Civil. Llavors, en aquell moment ja es feia fosc, es veien les llengues de foc que pujaven, que feien 30 metres, que feien, i a més se sentia com una borina que feien uf, uf, amb molt vent, com pujava, allà, i per la ràdio de la Guàrdia Civil ens varen dir: ni se us acudeixi de recular, esteu atrapats aquí perquè el foc us ha tallat el camí. Jo allà, la veritat, vaig pensar: mira, aquí t'hi quedes, el teu acabes de començar i aquí se t'ha acabat la carrera, no? I la veritat és que tota la gent que estava allà estaven acollonits tots, menys, llavors a cop i volta va aparèixer un home que jo no coneixia, que era, ara sé que era en Narcís, no?, que anava amb un mocador aquí posat perquè el fum no l'intoxiqués, i que ens va mirar amb aquella cara d'espantat que feien tots, i ens va dir: home, no patiu, no? Si veiem que al final ens enganxa ben bé el foc, el que podem fer és que ens posem amb una clapa que ja estigui cremada i ja està. I la mare diu que està il·luminat, aquí ens hi quedem segur, això segur. Això al marge de que després va resultar que sí que vam poder arribar allà on hi havia l'avió, mentre el foc ens anava envoltant, i la frustració de Narcís, que anaven a fer l'aixecament dels cadàvers, els cadàvers no hi eren. Això, perquè resulta que els francesos havien pujat pel costat francès i se'ls havien aconseguit emportar abans de que s'hagués fet fosc. O sigui, nosaltres vam arribar tard. I llavors la realitat és que ens vam poder salvar, perquè allà realment ens hi vam jugar la pell. Ara ho tinc, en aquell moment, no sé, però ara ho tinc ben clar, ens hi vam jugar la pell gràcies que hi havia un senyor, un dels guàrdies civils que anava amb la comitiva, que vivia a la Jonquera i a més era caçador, per tant ell coneixia molt bé tots aquells viaranys, i ens va dir: podem provar de sortir per aquí, que no va ser fàcil, perquè jo recordo que ens passava el foc per davant i avançàvem 10 metres i llavors veies que tornava a venir una altra bafarada de foc. Vam aconseguir aquí arribar, i després, però amb el temps, no, jo em vaig donar compte que realment aquell home, que jo vaig pensar que era un aixalabrat que ens portaria tots a la mort amb allò, aquelles seves filosofades, llavors hi rumies amb el temps i dius: home, és una persona amb un gran raonament i un gran sentit comú. És evident que tot allò que s'ha cremat ja no es pot tornar a cremar. I per tant, això és una mica, no, la filosofia de vida d'aquesta lògica i aquest raonament savi que té aquest home, que és el protagonista d'aquest llibre del Rigor Mortis, que realment aquella senyora tenia raó quan em deia que sóc molt afortunada de conèixer en Narcís, i sóc molt afortunada, a més perquè vaig recorregant tot el territori de Catalunya presentant el llibre, i a veure on t'heu vist un altre autor que pugui portar al seu costat, a l'hora de la presentació, porti el personatge, no? I que a més és un personatge que és tan fascinant com en Narcís, que res, les aventures i desaventures de Narcís Verdalet, aquest forense que ha operat molts anys aquí a l'Empordà, tenen res que envejar amb els que podrien ser les aventures del comissari Montalbano d'en Gamilleri. L'única cosa que jo tinc la fortuna que el tinc aquí, el meu personatge és de carn i ossos, i el puc portar i m'acompanya. A més, en Narcís és molt generós i m'acompanya per tot arreu. I llavors una mica en aquest llibre, els que ja l'heu llegit ja ho veureu, una mica, és una mica un llibre d'aventures, perquè acaben siguent les aventures de Narcís Verdalet. Molta gent el coneix molt perquè s'ha fet famós, que l'han conegut, com tothom l'anomena, com l'embalsamador d'en Dalí.
però jo crec que és molt més que l'embalsamador d'en Dalí. Jo potser encara li destacaria més, perquè en Dalí potser el van embalsamar a quatre mans, no?, amb en Rogelio Lacaze, però que, a veure qui més és que pot dir que en Dalí l'ha enterrat tres vegades, perquè en Narcís l'ha enterrat tres vegades. Gràcies a la història de la petició aquella d'ADN, el va enterrar el dia que va morir, que ara, mira, la setmana passada va fer els anys, o sigui, va fer els anys de 35 anys de l'embalsamament. Llavors el van enterrar quan li van tornar a enterrar, quan el van exhumar per tallar-li les cames i portar-les cap a fer-les viatjar cap a Madrid per treure l'ADN, però després, quan van tornar a les cames, que en Narcís va fer la difícil operació de tornar a recomposar el cos d'en Salvador Dalí, o sigui, les cames els hi van haver de tornar a reinsertar, o sigui, vol dir que el van haver de tornar a treure la tomba i el van haver de tornar-lo a enterrar. O sigui, en Narcís l'ha enterrat tres vegades. Però a part d'això, en Narcís no és només això. En el llibre veu que hi ha moltes, ha fet moltes més coses. Per exemple, hi ha l'episodi que també és molt peculiar, el negre de Banyoles, a veure qui més, el de la mòmia egípcia. En Narcís se les van pescar per la mòmia no egípcia, per analitzar i portar a la taula d'autòpsies i portar a fer-li radiografies a la Clínica Girona, una mòmia que la tenien exposada per allà al Museu d'Arder, i amb un equip de forenses van avaluar a veure si aquella mòmia realment podia ser una mòmia autèntica egípcia, que no ho era, no? I llavors veureu que també, que a part de que realment hi ha molt tema d'investigació criminal, que aquí es veu que com es fa, no?, què fa un forense davant de... Quan veu un cadàver, no?, que es diuen, si sempre ha dit que els morts en realitat parlen, no vol dir que parlen, sinó vol dir que t'expliquen moltes coses. Si els saps observar bé, podràs trobar molts elements que igual t'ajuden a trobar el seu assassí, o fins i tot a trobar la identitat d'aquesta persona. Moltes persones no són, quan van a la taula d'autòpsies, a vegades no tenen nom. Aquest llibre és una mica, és història, és una mica la història de la medicina forense, com comença en Narcís a treballar en aquell temps que treballaven en unes condicions insalubres, sense higiene, sense res, arriscant-se a la vida en allà a agafar qualsevol infecció, el que sigui, com ha evolucionat fins a l'època d'avui en dia, que ja tenen tots els mitjans tècnics i molts més mitjans humans, i que tenen unes eines en la investigació criminal que s'assemblen una mica, no?, per ser pel·liculeros, al CSI, no? En Narcís, jo a vegades li dic que és com el Grissom de Girona, no? Ara tenen l'ADN que ajuda moltíssim a la investigació forense i a la investigació criminal, però de totes maneres hi ha una cosa, 40 anys enrere, quan no hi havia l'ADN, dels crims que es perpetraven per aquí a Catalunya en quedaven per resoldre un 20%. Ara hi ha l'ADN i queden per resoldre també un 20%. Vol dir, hem evolucionat amb algunes coses, però en canvi per altres no. Però el que també veureu és que, sobretot, que el metge forense no és un simple estripador de cadàvers, no fan només autòpsies als metges forenses. Els metges forenses fan molt més, el 80%, el 90% de la seva feina és tractar en vius, des d'avaluar gent que ha tingut accidents, o sigui, però sobretot també totes aquelles avaluacions psiquiàtriques d'homicides, d'assassins, de sospitosos, d'autèntics psicòpates, això també ho fan els metges forenses, i en Narcís ha hagut de fer, ha avaluat alguns psicòpates que són de pel·lícula, no?, com podria ser en Josep Talleda, que li diem l'assassí en sèrie de les Guilleries, tot i que només l'han condemnat per dos crims, però que realment mereixeria, potser aquest home mereixeria una pel·lícula, o l'assassí en sèrie de la Caritat d'Olot. O també es va haver de responsabilitzar d'avaluar la Maria Àngels Feliu en aquell moment que algú posava en dubte que realment hagués estat en un... capturada i segrestada. Narcís potser és dels pocs forenses que ha pogut dictaminar un síndrome d'Estocolm amb una víctima. Nosaltres tot això, totes aquestes coses que a vegades ens sembla que ho podríem veure a les pel·lícules, doncs realment són casos que... Hi ha molts casos que també que ningú no es pensi que
que el metge forense tot és terrorífic i por davant de la mort, que no sé si també en tenia, quan era petit li feien por als morts. Hi ha alguns dels episodis que realment són tragicòmics, altres que són directament còmics, encara que estem treballant en casos a l'entorn de la mort, hi ha alguns que realment us acabaran fent riure i t'arrencaran un somriure d'aquí fins allà. A mi em fa moltíssima gràcia, no sé si no li fa tant, el dia que el van cridar perquè anés a fer l'aixecament d'un cadàver d'un suïcida que s'havia tirat un pou, i li van dir, quan arribes ja veuràs la preia, la Guàrdia Civil, ja sabràs on és, i quan arriba allà, Narcís, clar, la curiositat normal que tens, no? A veure el cadàver on és, i mira, i veu dins el pou, en lloc de veure un cadàver, el que veu és un tricorni que flota allà, no? I Narcís es gira al costat cap als Guàrdies Civils, no? Com els donen el pes, em diu, ho sento, no? És companys, et dius, no és cap company, és aquest que és tonto, no? Que ha mirat i no s'ha aguantat. Al final, no? A darrere de la vida d'un metge forense hi ha, al final, doncs, episodis de tots colors, no? I de tots tipus, igual que la vida de qualsevol altra persona. Llavors, el que té Narcís és realment que és una persona que sempre sorprèn, no? Jo el conec des del 86, hem fet una mica vides paral·leles fins que hem acabat seguint aquesta estranya parella, que, no? Que ella és el protagonista del llibre que he escrit, i anem per tot arreu junts, no? Però és un home que sempre, sempre acaba sorprenent. Anem explicant quan tu ja penses que ja ho sabries tot de que no, sempre explico alguna cosa novedosa, no? Com a ell no li agrada que ho expliqui, però ara ho penso d'explicar perquè segurament a la gent també li interessa. El dia que es va jubilar, que ja era, no, el final de la vida laboral del metge forense, i en Narcís agafa el micro i llavors ens sorprèn a tots i ens diu que, a veure, és que no sé si ho sabia, diu, però és que jo vaig treballar pel CNI. Llavors allà ja tothom se va quedar estupefacte. I això ja fa 7 o 8 anys que està jubilat i no hi ha maneres d'arrencar-li quina és la feina que va fer pel CNI. Només està molt clar que això sí que no va fer d'espia, d'anar a espiar ni polítics, ni bàndols i els altres, que va fer una feina estrictament professional relacionada amb la medicina forense, però jo la veritat no sé vosaltres, però a mi m'agradaria saber exactament què va fer. I no ho sé, li puc preguntar, i si no li pregunteu vosaltres, i si no, ell ens explicarà el que bonament creguin. Si ara ja te deixo que tu expliquis el que vulguis, perquè això del CNI, per això estaria bé, eh? Bueno, bona nit. I aquell consell també els hi dones. Sí, home. Bona nit. Ja, tot això és molt complicat. Mr. Churchill, dels polítics més importants que hi ha hagut a Europa, deia que la llengua mai es cansa. És l'únic múscul del cos humà que no es cansa. I és veritat, es cansa la pantorrilla, la nuca, els bíceps, els quàdriceps, però la llengua no es cansa, deia. Que deia que la llengua no es cansa mai, i és veritat. Però bueno, però jo tinc un tipus de professió, que la meva professió m'obliga, no és que sigui, m'obliga a guardar el secret mèdic professional. Si jo un dia visito qualsevol senyor o senyora d'aquí, jo no puc venir l'endemà per roses amb un timbal explicant el que té, no? I a partir d'aquí, doncs, és el secret mèdic. Evidentment que de secrets mèdics en tinc molt. Mireu, 10.000 autòpsies, 3.000 suïcidis, 500 homicidis, i el resto són morts d'accidents de trànsit, de morts circumstancials, de morts accidentals, de morts per mala sort, o quan no és mala sort que et caigui un llamp estant a la platja i et mati, amb lo gran que és el mar i la platja, i et cau així i et mata. Tot això són casos reals que hi ha viscut. I, bueno, el factor comú denominador del meu tipus de treball sempre ha estat el silenci. Però el silenci, hi ha sorolls en el silenci. El silenci també fa fressa. I si no, que li preguntin a Simon Garfunkel, que té una cançó que es diu Los sonidos del silencio, que a més és una cançó molt maca, Los sonidos del silencio. Evidentment que els morts no parlen. No. És cert.
però tampoc parla un nen petit de 2 mesos i el saps interpretar. La mama el sap interpretar perquè és el que té el gandó i el pediatre. Per tant, el silenci, ja que sapigué administrar aquest silenci i observar-lo, sapigué interpretar. Los sonidos del silencio. Estem en una situació complicada perquè som humans, els humans, nosaltres, els homes, les dones, som enormement agressius i enormement violents. Enorme, que és diferent, eh? Una cosa és l'agressivitat i l'altra és la violència, que moltes vegades van paral·leles, però no sempre. Agressivitat, violència. Jo puc dir amb un d'aquí, ets un fill de puta, ets un cabró, et mataré. L'agressivitat verbal, o puc directament matar-te, sense cap tipus d'espaviento anterior, no? Agressivitat, violència. Algú deu ser, devem ser molt violents, perquè per a alguns hem fet els reis del món animal. Han desaparegut animals que pesen 4 tonelades, dinosaurios, en fi, i alguns que estan en via d'extinció, enormement potents i forts. Hi ha animals d'aquests que poden tenir problemes d'aquí 100 anys vistes, 200, elefants, hipopòtamos, etc. Però nosaltres seguim endavant, però hem d'analitzar la nostra trajectòria, que segons es diu, hi ha la Eva va enganyar l'Adam. O sigui, comencem, el primer capítol és un engany. I el segon capítol, que en Caín va matar l'Abel. És a dir, ja es van escalfar a la segona generació. En Caín ja va matar l'Abel. I a partir d'aquí, després, doncs vosaltres mateixos. Dissabte al vespre fèiem una conferència i parlàvem d'això, i l'agressivitat, i les formes de morir, i l'estadística. Ahir van assassinar una dona a la província de Girona, apunyalades. Aquesta dona, dissabte, quan estàvem parlant, en un teatre que hi devien haver-hi 150 persones, aquesta noia devia estar menjant-se un Frankfurt, o sopant, o dormint o mirant la tele. Avui l'hem fet l'autòpsia. I això és el que és. I és que som enormement violents. He dit som, tothom. I per això ens hem fet els reis del món biològic, del món animal. No ens els hem fet els reis a base de repartir confetis i caramelos, a base de repartir xarop. I per això hem domesticat a molts animals. Però com els hem domesticat? Premi càstig, premi càstig, premi hòstia, premi osteoteràpia. La osteoteràpia que també existeix, a base de xarop. Però mireu si devem ser animals, animals, en el sentit de bèsties, que fa 2.000 anys, 2.000, eh? Això quan parles de tot això, de l'hombre de Cro-Magnon i Neandertal i tot això, que et parlen els paleontòlegs i tots aquests historiadors de 5.000 milions d'anys, 1.000 milions, 10.000 milions d'anys, fa 2.000 anys, és abans d'ahir. Jesucrist, ara d'aquí 2 mesos, la setmana en temps de Jesucrist, els nostres, dic els nostres, perquè venim de la civilització grega cristiana. Nosaltres, els nostres avantpassats, fa 2.000 anys, quan algú se li aplicava la pena capital, hi havia aquestes condemnes. Avui aquí no hi ha pena de mort. I la pena de mort existeix en pocs països. Tinc que dir que jo no pertanyeixo a cap partit polític, o sigui, ho dic sense cap connotació. Jo sóc del reino de los muertos. No m'interessa la política. La política i la religió jo crec que són, no són sanes, perquè enfrenten i barallen els homes. I si no, vosaltres feu una resta de la quantitat d'homes que s'han mort per culpa de la religió i la política. Les guerres, religió i política. Els nostres, els cristians, els romans, quan aplicaven una pena de mort, doncs mira, el que no havia fet bondat i el condenaven, el crucificaven. Aquí en tenim un conegut per tothom que el van crucificar, Jesucrist. Però si tenien que condenar un altre que havia fet menys bondat que Jesucrist,
és la crucifixió invertida de cas per avall. Amb una crucifixió tardaves, podies tardar uns 30 dies en morir, 20-30 dies. Amb agonia, eh? 20-30 dies. Els que tenien una mica més de mala sort, fixeu-vos, estic parlant de pena de mort i parlo de més mala sort, el degullaven, hi havia la crucificatio en llatí, ho parlo en llatí, crucificatio, la degolatio, que el degullaven. Bueno, poder preferiria jo aquesta perquè és una mort més ràpida, però bueno. N'hi havia un altre que era l'empalatio, li fotien un pal del cul fins que li sortia per la boca, uns altres mateixos. La crucificatio, la degolatio, l'empalatio, la crematio, com Sant Llorenç, que li fotien foc, el cremaven, que és una mort enormement dolorosa, la pitjor forma de morir és cremat. I llavors hi havia un altre, que eren el donato a feres, que el tirava de les fieres. I de tant se podia fotre un cocodril com un lleó, com una pantera, i espavila't, si pots, i tingues sort que el lleó no tingui gana, tot el que podies passar. Per tant, si us digués d'aquestes, de quina forma preferiu per morir-se? Hòstia, entre crucificat de cas per avall, crucificat per munt, que et fotin amb un cocodril i que el cocodril se't trossegi i se't mengi, el que t'empalin, home, prefereixo que em degollin. I aquests són els nostres, eh? Els nostres. Són els nostres els passats de fa 4 dies, 2000 anys, no parlo. No? I que, per tant, sempre he vist, més o menys, violència, i per això d'alguna forma la tinc avorrida, la violència. L'he avorrit, he vist massa sang. Massa sang, 500 homicidis. 500, com som aquí? 70, 80, doncs multipliqueu 500 homicidis de tot tipus. He vist una barreja de tot. El cop que he vist més morts, vist, però no he vist per la tele, eh? vist, veure-los, 5.323 a Tailàndia, quan hi va haver el tsunami, que és una animalada, una borratxada. I després de veure tot aquest, i 500 assassinats, i 3.000 suïcidis. I així hi havia gent que ha mort per mala sort. No has tingut sort. El teu àngel de la guarda era un gandul, aquell dia es va despertar, nano. El teu àngel de la guarda t'ha abandonat. Perquè, com ho has dit? Et cau un llamp a la platja, que estàs pescant un dia que plou. Perquè diuen, no sé si és veritat, deu ser veritat, com plou, els peixos piquen més, et cau un llamp, hòstia. O com la primera autòpsia que vaig fer quan a Navarra, quan estava a Navarra, una criatura de 18 mesos que ha fet el greu error que li costa la vida, 18 mesos. De com que fa fred, la mare l'embolcalla amb una cosa que avui ja no n'hi ha, però abans sí, que era un sac de dormir elèctric, una manta elèctrica, es fa pipí perquè ha fet el greu error de fer-se pipí, es fa un curtcircuit i s'incendia, 18 mesos. I què estem a titular, això? Això és fatalitat, mala sort. Però el concepte de mort ha variat molt, moltíssim. I he arribat a la conclusió que la mort amb una persona jove, és un naufragi. I la mort amb una persona gran és arribar a port. Això és una frase molt marinera, no? La mort amb una persona jove és un naufragi, arribar a morir de vell és arribar a port, perquè estem condemnats a morir. Però clar, la medicina ha evolucionat moltíssim. Hi ha gent que se sorprèn la pediatria i la mort, los sonidos del silencio, que dic jo, que també fa fresa el silenci. La nit, a alta mar, també se sent fresa. I no està ni a ningú que parli. Tens que saber interpretar si fa vent, si hi ha onades, si et salta un peix al cantó, doncs jo què sé. I això és l'inici i el final. I l'inici i el final, els nens petits, i l'altre estarem de la vida, la vellesa ja, l'expectativa de vida a Espanya és 83 anys. L'inici i el final són molt iguals. Per exemple, mai sabem on naixerem, mai sabem on morirem.
quan naixem, el primer bany ens el fan, i el segon, i el tercer, i els últims banys també ens el fan. Naixem que el cul se'ns posa vermell sovint, i morim que també se'ns posa vermell i se'ns fan llagues. Naixem que no sabem parlar, morim que ja hem desaprès parlar. Naixem i ens foten amb un llit estirat i acabem amb un llit estirat. Naixem menjant biberons i papilles i morim menjant sopes. Naixem sense dents, morim que ens han caigut les dents. Naixem que el pito no serveix per res més que per pixar i morim que ni per pixar serveix, perquè tenim d'anar sondats. I naixem que no sabem qui som i morim que ja ens hem descuidat de qui érem. Naixem que no coneixem l'entorn i morim que ja s'ha esborrat. Ens ha aparegut aquell alemany que es diu Alzheimer. Per tant, i podria seguir molt més, eh? Fixeu-vos bé que els inicis i el final són molt semblants. Sempre m'he preguntat quina és la millor forma de morir. La pitjor ja us ho he dit i ho tinc mediadament clar, cremat, la pitjor, però mor enormement dolorosa. Per això no la programa, el programa El Forense, aquesta sèrie que hi ha a 3CAT, que és la, les meves reflexions de la mort, el 3CAT el veureu, interrogo amb un que se va cremar que li havien donat, és un que es va cremar que li havien donat 3 hores de vida, 3 hores de vida, i avui està viu. És un noi que va haver-hi una deflagració de gas amb una fàbrica de carregar matxeros, i és un miracle. Valle d'Hebron, 3 hores de vida. Porta 34 operacions. Això és un cas d'aquí, és un noi d'aquí a l'Empordà que corre, que avui, avui aquest noi està col·laborant amb el Valle d'Hebron fent psicoteràpia als grans cremats que es desfiguren. Que deixa, bueno. I la millor forma de morir quina és? A casa sense dolor i acompanyat per qui tu estimis. La pitjor cremat. La millor, a casa sense dolor i acompanyat de qui estiguis. Però esclar, això no s'escolleix, nanos. Això no s'escolleix. Avui surt el diari de Girona, penso que és avui, ahir, que hi ha més morts per suïcidi a la província de Girona aquest any passat. Ui, o ahir, penso que és avui. Hi ha més morts per suïcidi que per accident. Ja fa anys que s'ha donat, que s'ha fet el, ja fa anys que s'ha fet el tomb. Jo us puc dir l'estadística de 40 anys, perquè cada any l'he tingut a les mans, i era el cap del forense i sabia el que passava. De la mateixa manera que si Quigui és un pescador a Roses, podria dir a Roses es pesquen més lluços o més llobarros o més sardina amb aquest percentatge. I jo d'això no en sé, però a mi si em pregunteu de morts, porto 40 anys. I això no es pot escollir. Aquesta noia d'ahir vespre, igual avui, avui, fa 24 hores, estava rient i divertint-se. I li van fotre 4 punyalades i s'ha acabat el ball. I s'ha acabat el cuento. Per això no es coneixes. Per això que la vida és molt fràgil. La vida és enormement fràgil. Molt fràgil. Mireu si deu ser fràgil, que no es té que fer res per morir-te. Sapigués parar i et moriràs. Sense fer res. Però hi ha els dos extrems que s'assemblen molt, ja us ho he raonat. És d'un punt de vista tècnic, però per aquí mig hi ha una altra gent que escolleix la mort, escolleix la mort i es vol morir i acaba morint-se, se suïcida. Província de Girona, estadística, 75 suïcidis l'any. Dividiu per les setmanes i veureu que direu, hòstia, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Quants en toquen cada setmana de suïcidis? El suïcidi més jove que jo he vist, 12 anys, per un problema de notes amb l'escopeta del pare. Doncs clar, algú passa. També he vist persones que jo que crec que sóc una persona vitalista, m'agrada viure, vull allargar tant temps com pugui, he tingut sort perquè Déu m'ha donat salut,
però vull allargar tant temps com pugui. També tinc que dir que jo, que m'ha agradat posar-me a l'altra pell sempre, a l'altra pell, a la pell de l'altra persona, que els he comprès quan s'han suïcidat. Els he comprès, perquè realment eren persones que no tenien escapatòria i s'han suïcidat. S'han suïcidat, doncs clar, tècnicament tu tens muerte natural, muerte violenta, boletín d'estadística, boletín oficial d'estadística, no? Muerte natural, muerte violenta. A muerte violenta hi ha un subgrup, homicida, suïcida. Ho tens que anar tatxant, no? Muerte natural, un càncer, perquè la dona ha agafat un càncer, muerte natural. O ha agafat un infart de miocardi, muerte natural. Suïcida, homicida, suïcida, homicida, la muerte violenta o accidental. El paleta que cau d'un dambi, es fot a dalt de baix i s'ha matat, és un accident laboral, és un accident. O el que treballa de garatge amb un garatge i s'enrampa, se l'electrocuta. Sempre també de petit, jo per la primera autòpsia la vaig veure als 14 anys i em vaig preguntar com és possible, són preguntes que et fas a mesura que vas transitant per la vida, com és possible que l'electricitat és la mateixa per tothom, el que hi ha a casa seva és la mateixa que aquesta senyora i que aquell i que l'altre, com és possible que l'electricitat és la mateixa i uns s'enrampen i es moren i els altres no? Un interrogant així de fàcil. Com és possible que l'electricitat és la mateixa i un es mor i l'altre no? I n'hi ha d'enrampats, cada any. Quan em dic enrampat no em refereixo amb el llamp, perquè llavors és fàcil comprendre que un llamp et depila. Potent-hi una broma, quedes depilat de cop. El llamp és una descàrrega energètica brutal, irresistible. Però bueno, com és possible? I en el fons et vas fent preguntes sempre, sempre. Ah, els hi deixarem com que la gent te'n facin, també. Sí, com per exemple, jo hi trobo faltar, muerte natural, muerte violenta, subgrup, accidental, homicida, suïcida, trobo faltar, perquè m'agrada a vegades ser crític, que també existeix una cosa. Entre todos lo mataron y él solo se murió. I vosaltres em preguntareu, què vols dir amb això, Narcís? Entre todos lo mataron y él solo se murió. Això passa. Per exemple, dona, posaré un exemple, dona o home, tant li fa, home o dona, viudo, que viu sol, quart pis de qualsevol ciutat d'Espanya, o planta baixa, allà on vulgueu, i per això cada cop es troben més persones grans mortes en un domicili que s'aixeca l'alarma perquè fa dies que no la veuen i entren i la topen morta. S'ha mort en soledat. Solitud total, que és la plaga que ens ve. Ja està passant a Suècia, fa temps. Per tant, això baixa, com la humitat. La humitat va i va de dalt a baix. Va de baix a dalt. De dalt a baix, vull dir, perdó. Entre todos se mataron y él solo se murió, ella sola se murió, dona que viu sola, pobra dona, que té catarates, que està en una llista d'espera indignant, que no li foten cas, que a més està deteriorada, té artrosis, no pot caminar, no pot baixar escales, els fills la tenen mig abandonada, la van a veure un cop l'any, o jo que sé quan la van a veure, quan està avorrit, o com que la iaia viu a la costa, aprofitant l'estiu l'anirem a veure i ens hi quedarem a dins a casa. I la iaia un bon dia es deixa el gas obert i tu mai sabràs si se l'ha deixat obert per distracció, que és possible, o perquè estava tipa de la pel·lícula que veia. I llavors et quedes allà amb el dubte, i quan dubtes és quan et venen males idees. On te poso? Suïcidi? Perquè aquesta pobra dona no tenia escapatòria, estava sola, abandonada. No podia pràcticament ni baixar en escales per anar a comprar pa, carn. On te'n foto? Un suïcidi o mort accidental? No m'hi falta això.
entre todos lo mataron y ella sola se murió. Que no significa res, però significa molt. Significa la meva filosofia. Bueno, he pogut veure crims que he pogut comprovar que hi ha tio molt... Ara que no hi ha rombos, aquí no hi ha rombos, eh? No. Ara que no hi ha rombos i no hi ha criatures, he conegut tio molt dolents, enormement dolents. Molt dolents. El que se'n dirien en català, parlant clar, autèntics fills de puta que no hi tenen cap culpa, pobres dones. Però autèntics, és una forma per significar, autèntics malparits, molt malparits. Perquè he conegut terroristes, que això és fotre mal de forma... Mira, fotre una bomba aquí ens enganxaria tots si la fessin explotar. D'aquí mitja hora, tots nosaltres aniríem a tomar pel cul, el que es diu, tots. I això és l'atzar. Jo sí, he fet autòpsies d'ETA. Mireu. D'aquí. I aquí, a Roses, bueno, Santa Margarita. Santa, Santa Maria, aquell mosso d'esquadra. Com van fotre aquell petardo aquí, dic petardo per entendre's, quan fotre tot a parir, tot xafat. I encara vam tenir, vam, dic vam, perquè jo m'apunto al cantó de la gent normal. Si et foten un atemptat com van fer a Niza, amb aquells autocars atropellant gent que em van matar de 10 o 15 o 20, no sé quan, si et foten aquí el 15 d'agost, aquí a l'entrada de Roses, em pelaran els que vulguin de gent. Com lo de la Rambla. És un atzar, com lo de la Rambla, són atzars. Jo sóc visceralment enfront del terrorisme, perquè he vist, he estat amb atemptats i ho he vist, ja que veureu que us digui, no? És com si vosaltres veiéssiu gent negar-se, poder acabar-ho agafant por l'aire. Pues clar, jo he vist morts per terrorista i em preocupa, és un tema que em preocupa molt. I he conegut, ja t'he dit, autèntics assassins, però també he conegut el contrari. Gent que ha matat que no era mala persona. N'estic convençut. Gent que ha matat, que és difícil això, us aixoca? Gent que ha matat, per tant diries, hòstia, Narcís, com és que diguis que eren per desesperació. Per exemple, us explicaré un cas real, eh? Aquí el que s'explica, això no és fruto de su imaginación, eh? És un cas que està a la Maroteca, província de Girona. Us explicaré casos aquí per fer-ho més pròxim. Província de Girona, un matrimoni ben situat, econòmicament ben situat, que jubilen, i com que jubilen decideixen venir a Espanya, a la província de Girona, de vacances. Els agrada i s'hi compren una casa, es fan una casa, i es compren una casa digna, perquè el pare té una bona paga i pot viure i tal i qual, i els agrada Girona perquè busquen el sol, la calma i d'això, i a més tenen un nen petit que no està bé, que té autisme, que cada cop hi ha més nens autistes, per cert, és un problema nostre sanitari. Cada cop hi ha més nens autistes, no em pregunteu per què. Perquè no se sap, però bueno. Però tenen un nen autista, que aquell nen autista és agressiu, diguem, agressiu al nivell de 3, 4 anys, 5. Venta coses, esgarrapa, mossega, t'estira els cabells. Agressivitat als 4 anys. Tenen un altre fill bé, que estudiava enginyeria, avui ja és enginyer, jo he parlat amb ell, amb aquest noi, avui és enginyer, per tant tenien un fill sa, estudiant, trempat, i un nen malalt. Però quan aquest nen té 3-4 anys, el pare el pot contenir i el sap distreure, i l'agafa, o li fot un pic a dins, i el nen plora davant, millora, va fent el pare el que pot i sap. Però arriba un moment que han passat ja 23-24 anys i el fill ja no mesura 1,20 m. El meu fill mesura 1,90 m. I el nen ja no té 3 anys ni 4, sinó que en té 23-24. I el pare ja no té 55 anys, sinó que en té 75. I la mare 76-77. I que ells ja són vells. I el nen que era agressiu segueix sent agressiu, però en vez de fotre estirades de cabells i mossegades, fot uns colls de punys i unes hòsties que espanta.
i la mare cada dia té que anar a l'ambulatori. Ara perquè li ha fotut una espenta i ha caigut d'esquenes i s'ha obert el clatell, ara perquè porta un ull morat, ara perquè li ha dislocat a l'ombro perquè li ha cargolat el braç a la banyeta. I hòsties, a diari, a totes les hores del dia. I els pares, pobra gent, la gent senzilla, un bon fill fora, que es tenen que cuidar d'aquest nano absolutament descontrolat i agressiu, comença a anar per tots els serveis públics, a Hisenda, a Justícia, a Càritas, a tots cantons. Van picant portes desesperats i l'administració pues, ni està ni se l'espera. Porti un paper que ja ens ho estudiarem, faci un informe mèdic i ja m'ho porti, que ja, bueno, ja mirarem, ja entrarà. I un bon dia els pares desesperats i amb els ulls morats i punts per tots cantons d'hòsties a diàries, prenen la decisió. El pare li diu a la seva dona, això no pot seguir així. No pot seguir així de cap manera perquè ens matarà. Ens matarà. Ja hi havia hagut alguna amenaça ja més sèria, a ganivets, ens matarà. No pot seguir així. Crec que el millor que podem fer per ell, pel nano, que és el seu fill, no ho perdeu de vista, crec que el millor que podem fer per ell és adormir-lo i tallar-li les venes. Ara ja ve punto i aparte. Dius, hòstia, hòstia de Déu. Estan desesperats, ofuscats. I així ho fan, l'adormen i li tallen les venes. Però prenen la decisió tots dos quan ho hagin fet, agafarem dos motxilles carregades de roques, de pedres, i ens anirem a tirar al pantà. I així s'acaba. El dia de Sant Esteve, a la sala d'autòpsies, hi ha el fill, el pare negat, la mare negada, i ve de Holanda l'altre fill, el Sam. I llavors prens reflexions, diguem, evidentment que aquí no hi ha judici, evidentment que aquí no hi ha judici perquè els autors de l'assassinat s'han mort, perquè no pot jutjar pas un mort. Però ara us poso deures i us aneu a casa. Amb un jurat popular i amb què diríeu? Què diríeu? Qui fotríeu el banquillo? I amb qui fotrem el banquillo, si es pogués tirar de la manta? Per això que he pres a relativitzar-ho tot, a relativitzar-ho. Perquè és molt complicat tot això de la mort i la vida i els morts, el que m'han ensenyat i tot això. Me'n recordo ara que entrava el doctor Espinet, bona nit, que tu te'n recordaràs, poso una fe de lo que et diré, i el senyor Fernando també. En aquell sopar que es va fer dels Rotaris, que em vau fer una conferència, i jo us vaig dir, no passarà 15 dies que Roses, jo no vaig tenir res que veure, és estadística pura, estadística pura. No passarà 15 dies que Roses hi haurà algun negat. Te'n recordes? N'hi van haver-hi dos al cap de dos dies. Vaig equivocar. Vaig tenir un 50% d'error. Vaig equivocar. Per què? Bueno, perquè l'estadística te la saps i veus com va i... Ah, no, és, no ets vident, és per estadística. No, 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 jo vident no. És que jo pensava dir coses, hi ha un aspecte de Narcís que encara no l'he... No, no. Sé veure els morts, interpretar-los, perquè tens que tenir... A la vida tu pots circular amb les llums petites, pots anar sense llums, si vas sense llums pot ser que te la fotin hasta de tu. Pots anar amb llums de posició, amb llums curtes o amb llums llargues. Ja us aconsello que aneu amb les llums llargues. Així, sí, però si en lluernes si un que s'emprenya després, hi ha hagut assassinats també per culpa d'això, eh? Una discussió de... Te'n recordes un cas que hi va haver a Puigcerdà? El van lluernar i va acabar matant-lo. I per menys. Aquí s'ha matat per tot, ja t'ho dic. Que si ve un... Aquí s'ha matat fins per jocs de rol, a Espanya. S'ha matat rol. Per tot. Rol. Poca broma. Aquí, ja ho deia en Zorrilla, el poeta vallisoletà, deia
si cosas raras ver queréis, y en este país os quedáis, verlas podréis. Aquí hi ha de tot. Però, bueno, et fa ser prudent, perquè veus els perills, tens que anar amb les llums llargues, perquè si trobes un problema, un problema, per exemple, un senglar. Un senglar et mata, si vol. O tu o ell. També n'he fet, de morts, de caça. I tant. De morts d'accident de caça també n'he fet. Si voleu, després em aneu estirant de la llengua, que ja us he dit, la llengua no es cansa mai, no patiu. A més, ho va dir Mr. Churchill. Digo que cuidado, poca broma. D'accidents de caça també n'he fet. Vaig portar uns 20 morts per accident de caça. També he fet accidents de trànsit, per exemple, bueno, no vull dir noms, perquè crec que no tinc a dir, però accident de trànsit per culpa d'un senglar que ha fotut hòstia a la moto i la moto, i he fet accidents de trànsit, aquest sí que el diré per homenatge amb ell, perquè era una persona que jo me l'apreciava i el coneixia. El senyor Rafael Moro, un gran entrenador de física, que va xocar contra un cavall. I era un gran professor i entrenador de la DEPAF i una persona molt dedicada a la joventut. No? Per tant, jo, cregueu-me, he vist de tot, però tu tens que saber, si tu trobes un cadàver despullat, amb una cuneta, o vestit, tant me fot, foteu-ho com vulgueu, però que no porta DNI, no porta carnet d'identitat, perquè hi ha vegades que la gent, doncs jo què sé, te l'has deixat o tens que anar en un lloc que no hi penses, i la mujer de la guadanya t'apareix a qualsevol cantó, ja us ho he dit, ningú sap el moment. I tu veus que aquell dit, aquell persona li falta un dit, el té amputat, i veus que a terra hi ha un llàpid, poder ningú li diu res, això. A mi el primer que em dirà, me'n miraré de reull i diré que no sigui un fuster, perquè li falta un dit. Ja ens el dona el dit. És ell? Ell és fuster. Falta un dit? Fuster i enterra morts. Els tens tots? Els té tots, per bueno, això. Perquè tens sort, tens sort. Bueno, estic amb sort. Però la imatge aquesta, si ets fuster, que et falta un dit, que és un accident freqüent del fuster, i el llàpid que t'ha caigut per terra, el llàpid està dient, nano, fixa't en mi. Los sonidos del silencio. Los sonidos del silencio. També és cert que he tingut la sort, de, amb aquests 40 anys, de poder veure uns adelantos brutals de la medicina forense. Es van deixar les autòpsies als cementiris, que allò era per veure-ho, Es van aparèixer els instituts de medicina legal amb autèntics quiròfanos i amb informàtica dins de la sala. És un quiròfano, no deixa de ser un quiròfano, perquè una autòpsia és una intervenció quirúrgica. Però bueno, han aparegut els laboratoris d'aquests forenses amb una potència brutal per determinació de tòxics, de drogues, amb un cabell d'una persona, amb un cabell, un simple cabell. Tu pots dir si aquella persona s'ha drogat en els últims 3 anys. Imagina't tu. Un cabell. De qualsevol d'aquí, ja li dic si s'ha drogat en els últims 3 anys. No us penseu que jo vagi rapat perquè em drogo. No em drogo, no patiu. No patiu. És per no deixar-los a l'escena del crim, ah, no? Sí, però això que diguem els catalans, que és cert, és una expressió molt catalana, no ve d'un pèl, no? Com posem, no ve d'un pèl. Sí que ve d'un pèl. A un forense li va d'un pèl. Jo si em pogués, jo em posava boig, per exemple, boig perdut, quan en el laboratori d'una mort que s'investigava per un crim o una cosa, només teníem 2 cabells, el primer que preguntava a la gent és que baixi baix, que no n'hi hagi cap de refredat. Perquè si és un fet de refredat, que no vingui, contamini. Que vingui, no, que no contamini. Que no et foti un esternut,
perquè estàs constipat, et fot bufada el pèl i l'has perdut. I llavors tens que passar-te 4 grapes per terra, però llavors no en trobes 2 de pèl, en trobes 6 i ja tens un problema, perquè no saps quin és el pèl d'aquell ull, d'aquell. I tens un problema que no te'l pots mastegar ni acabar. Per tant, a mi sí que em ve d'un pèl. A mi sí que em ve d'un pèl. Perquè un pèl t'ho pot resoldre tot. Tot. Llavors hi ha hagut un altre vent brutal, que és l'ADN. L'ADN. Vosaltres mateixos, l'ADN. La revolució que ha sigut en el món per la investigació criminal. D'un bon ataca de sang pots saber de qui és aquella ataca de sang. Però pot passar dues coses, que l'ataca de sang sigui del mort, de la víctima, si és una mort criminal, o també pot ser que sigui de l'autor. No necessàriament aquelles 5 taques de sang que hi ha són de la víctima. Pot ser que hi hagi una de l'autor, que s'hi hagi hagut un cos a cos, que s'hagin fotut hòsties i que també hi hagi sang, per tant, tens que analitzar-les totes. I el que digui l'ADN, nois, allò va a missa. O, per exemple, quan hi ha una investigació amb una agressió sexual, una noia que l'han violat, que l'han agredit, l'ADN. Llavors, ja, si ja té, hi ha el teu esperma dins de la... però hi ha el teu esperma. Per tant, a l'ADN... mai està controvertida. La maternitat no està controvertida. Si la Carmela ha parit un nen, aquell... doncs no hi ha dubte, la filla, i sí, aquí sí. La maternitat no es discuteix, no està controvertida, no es pot discutir. Però el fet del part, el que surt, com dos períodes del part, se'n diu l'alumbramiento, que vol dir de veure llum, el part que surt de dins de la panxa de la dona, aquesta és la mare, i s'ha acabat el ball. No? Però la paternitat sí que està controvertida. Jo us puc assegurar, perquè n'hem fet moltes d'investigacions de paternitat, que cuidado amb les investigacions de paternitat. La mare sí que sap qui és la mare, jo també ho sé. Qui l'ha parit? Vostè és seu, aquest és el seu. Però la paternitat, ai, l'hòstia. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. És com allò que deia en Joaquim Prat, aquell periodista de TV1, com deia, a jugar. Això és això, a jugar. La paternitat. I si no, pregunteu una cosa. Li pregunteu al cordobès què passa amb la paternitat. Que ella va dient que no, que no, que no, que no, que jo no sé res, que jo no sé res, però bueno. A veure. Pregunteu-li a en Julio Iglesias. Pregunteu-li a en Dalí, per exemple. Pregunteu-li a en Ruiz Mateos. Aneu preguntant. I aquí hi ha un cas, eh? Aquí hi ha un cas. El comento? Sí, sí, sí. Puc comentar? El comento a tota la sessió. Ara, no, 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 ara no. Sabem de quina ve. Bueno, però com que jo... com que, sí. No, no, és necessari comentar el Narcís, aquest cas, perquè la gent llavors té... Eh? Llavors la gent... No, no, jo no donaré detalls ni noms. Bueno, tu puc dir-ho, ell me va ajudar amb un tema de paternitat i d'un puesto d'Espanya, i jo deia, Narcís, què faig? I ell m'anava, perquè esmorzàvem junts molts dies, però jo tenia el despatx al costat, parla que som amics des de petits. I farem una cosa, per no violar el teu secret professional, el parlo jo.
I si voleu l'explico jo, que els periodistes ho han movent tot, Jo tenia que demanar unes proves, no?, que ell me deia que així. I me deia que no. En quan vaig dir que vindria ell, explico tot. Bueno, en definitiva, que hi ha un home que està mort, ja, i que era el papa. Sí, el papa d'una nena petita, que tal i que qual. No. Ja, és que clar, és que ara no ho... Albert i la Carmela, aquí no ho expliques bé, ara ho vols dissimular. Situen-se. No el papa de Roma, home, no foteu. No el papa de Roma. Bueno, era bueno. Papa, el papucci, no el pare d'en Julio Iglesias, el papà d'aquesta criatura. Però clar, però això té unes connotacions importants legals i de filiació i d'herències i embolica que fa fort. Per tant, no solament, jo espero, desitjo i no us ho recomano que mateu a ningú, que no us tingui que buscar l'ADN amb crims i violacions i hòsties d'aquestes. Es va fer l'exhumació. Es va fer exhumació, sí. Sí, sí. Com en Dalí. Com en Dalí. Sí. Com en Dalí. Expliqueu-ho bé, que... No? Sí, expliqueu-ho bé, que apareix una senyora amb una nena adolescent i diu, aquesta nena és filla d'aquest senyor empresari molt important, que és el client de la Carmela, que no sabem qui és, però que està molt lluny i tal. I aconsegueixen, com en el cas d'en Dalí, demanar que es faci l'exhumació del cadàver per buscar l'ADN del senyor empresari important que ja estava mort, es fan les proves d'ADN, les proves d'ADN demostren que realment aquella nena era filla del senyor ja enterrat. Per tant, com a filla legítima d'aquell senyor, li ha pertocat la meitat de l'herència de tot el que tenia. Això fa 30 anys no passava. Això no passava. El fill, per l'home, la maternitat no està controvertida, fora, aparte, va, fora. Però la paternitat es podria posar en dubte i el pare acabava sent el que pagava les factures. Anava així de fàcil, més o menys. Sí, però avui en dia la maternitat amb el tema dels nens robats i mira el cas del pobre Albert Solà, que es pensava que era fill del rei, l'Albert Solà no sabia qui era la seva mare. Un nen adoptat, aquí mai de la vida li van deixar arribar a qui era la seva mare. Ara se sap qui era la seva mare. I els nens robats n'hi ha molts que no ho saben, els han canviat. Jo de fills de nens robats n'he fet 3 d'exhumacions de fills de nens robats. 3 exhumacions de suposadament nens robats. Que es tenia que investigar i mirar l'ADN, etcètera, etcètera. Però el que anava... I espero i desitjo que ningú de vostès es vegin implicats en crims, en violacions, en investigació d'ADN. Ara bé, si algú dels homes que som els controvertidos hem fet moltes sortides enigmàtiques i que la consciència no està tranquil·la, la recomanació de Narcís Verdalet i Vinyals, feu-vos a cremar. Si algú fa massa sortides, viatges i escapes, i per arriba i per abajo, home, si teniu 2 fills i hi ha possibilitats que n'hi hagi més per ahí, clar, l'herència no es dividirà per 2, es pot dividir per 3 o per 4. I els fills els hi fotrà mal a la butxaca i se'n recordaran de vosaltres. Doncs llavors, feu-vos a cremar. Així de fàcil. Feu-vos a cremar. Quasi no cremaran, exacte. Cremaran. Bueno, feu preguntes. Algú vol fer una pregunta? Sí, a part de... Per exemple, jo un altre consell. Per exemple... Coses enigmàtiques, aquell nen que es va fumar, literalment a fumar aquí a Sant Pere, aquest el veureu a la sèrie de TV3, que s'explica, i que no es va trobar fins al cap de 3 anys. Però vaig veure un cop una escena molt trista, potser la més trista que he vist a la meva vida. I amb el que us he explicat dels pares que maten el fill i després se suïciden, cuidado, cuidadín, que hòstia de Déu. I això era el dia de Nadal o l'endemà. La vigília, sí. Hòstia, cuidado. Però aquí...
poc després de la desembocadura del Mogo, o sigui que probablement hi era Sant Pere. Un cop a l'estiu, arriben un matrimoni italià, munten la tenda a les 3 de la tarda, una calor de Déu, mes de juliol, una calor collonant, i han acabat de pacte muntar la tenda i llavors anirem a donar un bany. Se'n van a donar un bany, la mare es tira l'aigua, la mare té problemes, la mare es nega, si tira el pare per salvar la mare, el pare es nega, i a la platja, arran, allà on tanquen les onades, s'hi queda el fill de 3 anys, veient com el seu pare i la mare es nega. Cuidado. Que és acollonant, això. Però explica algun cas que sigui una mica més divertit, com aquell que vau trobar estès al mig del carrer, allà al carrer de la Jonquera, a Figueres. Ah, bueno, sí. Clar, perquè sí, que la gent no es quedi així, amb aquest mal gust. No, que jo els hi he dit que en el llibre hi havia casos que podien bueno, sí, aixecar una rialla, sí, que es pensava sí, que hi havia dit mentides, i no. Sí, a les primavera, 6:15 del matí, ja s'ha aixecat el sol, bueno, el sol, s'ha aixecat el dia, la cosa és hi ha ben llum, i ara des que s'hagi aixecat el sol, i se'ns avisa de que el carrer de la Jonquera, que a més el carrer de la Jonquera, bueno, els que sou joves, no ho sabeu, però fa 60 anys era l'hogar d'acogida, el carrer de la Jonquera. Hi havia uns bars, hi havia uns bars que tenien uns noms fabulosos, tècnicament meravellosos, hi havia un bar que es deia Mi Café, un altre que es deia el Dulcinea, un altre que es deia el Clu Clu, però n'hi havia un que tenia un nom espectacular, promet, que es deia Sube i Baja. Pues, en aquest carrer de la Jonquera s'hi van matar, es troba una persona ben vestida, era de la província de Girona, cap signe de violència, portava la cartera amb cèntims, portava el rellotge, no hi havia signes de robo, la camisa no estava mal posada, no hi havia hagut baralla, no hi havia cap botó trencat, no hi havia cap hòstia, per dir-ho així, cap morat. Bueno, i com que era Figueres, se'n cuidava el cos nacional de policia. Per competències, a dins de les ciutats, cos nacional de policia, cada dia hi havia dos Mossos, i a fora, en medi rural, la Guàrdia Civil. I es mira el cadàver, allà a peu de cera, policia local, 4 o 5 curiosos que anaven a treballar, que sempre es fot allà un ruedo, que és... Bueno, i la policia, i què és? I que... Robo? Robo no ho sembla, perquè porta els calés a la butxaca, porta el DNI, porta la cartera, té rellotge. Però bueno, ja podria haver tingut un infart, i jo què sé, el que li ha passat, ni idea. Però quan el portem al dipòsit i es despulla, el despullem, va, per fer l'autòpsia. Primera sorpresa, quan traguem, el despullem i traguem els calçotets, collons, primera sorpresa, que el tio porta un condó posat. I em diu l'altre, l'ajudant, oi, tu? Tu dius, ¿conoces a alguien que salga con un condó en puesto? I dic, no, ciertamente no. Porque aunque llueva no te lo colocas, ¿no? Fet evident que aquest es havia mort a dalt, la puta es havia fotut un susto de Déu, la puta el havia vestit, bueno, les putes ovarios, el havien trajeado i el van fotre a la cuneta, bueno, la cuneta, 2 metres més avall de la porta. A on es havia mort? És un problema, eh? Morir en acto de servicio, és un problema molt gros. Jo n'he anat a buscar a prostíbuls, eh? I tens un problema de cojones. Bueno, ell no. Qui? No, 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 ell no, ell no. Però... Sí, sí. Ell no, però deixa una colatilla que ja t'ho veuràs.
Sí, sí. Et devalues més que Grífols, com la setmana passada. Sí. No, però... Perquè a l'enterro un mes de 100 també n'en 32. Home, i després hi ha les excuses que els hi donen a, la, a les senyores bueno, esposes, bueno, perquè jo vaig viure un cas sí. d'un aquí que estava aquí a la carretera, que va morir amb una puta de carretera i era un, francès. I esclar, nosaltres vam posar la notícia, no, que havia mort així. La pobra noia va intentar reanimar-lo, va avisar i tot, i el senyor es va morir. Però després l'endemà, quan van anar a la funerària a la família, pues al fill li van dir la veritat. Però a la senyora, la seva senyora, al funerari, li va explicar que és que havia tingut un atac de cor perquè havia anat a la gasolinera a posar gasolina i un se li havia colat a davant i a l'altre li havia vingut un atac de nervis i es havia mort així. I llavors encara a sobre em va passar a mi el fill per a l'explicació. Saps? I dic, no... O sigui que la gent s'inventa... Hi ha anècdotes que són tristes, ja us ho dic, però això és la vida. La vida és un dia alegria, un altre tristesa, un altre... Bé, passes. I jo, per exemple, ja que em ve de la memòria, me'n recordo un accident de trànsit amb un mort. Lògicament no puc dir noms. Ni els diré mai. Es fot una hòstia amb un xoc frontal i tot l'equipatge que portava sota l'assiento, clar, amb el xoc frontal, la desacceleració, tot va anar als peus i dels pedals del conductor. I tot sobre el maletín que portava, i portava un maletín ple de consoladors. Tot per allà als pedals, ell mor, però clar, arriba un moment que s'emporten el mort a la funerària. Però la cosa és que està cantada és que els objectes personals tenen que anar a la família. Els objectes personals tenen que anar a la família, sí, sí, és així. Sí, sí. Sí, sí, sí. Sí. Un venedor. Veus? Sí. O un emprovador, també. Sí, sí. Sí, però els objectes personals tenen que anar a la família. Perquè funciona així, és llei i tot el que vulgui. I el ètic i el correcte. I aquest anell té que anar, aquí té que anar, i aquell aquí té que anar, i la arracada i la pinta, si vol. La pinta que porta aquí, saps? Com aquells cantaores d'abans, aquella pinta. I el llapis del fuster. El guàrdia civil em diu, doctor, ¿y esto? ¿Y este material que hay? ¿Qué hacemos de este material? Porque, claro, si lo llevamos, solo le falta a la viuda que le llevemos este material ahora. I em diu, hòstia, jo no l'havia vist, ja em preocupava del mort. Em diu, hòstia, és verdad. Menos mal que afortunadament la gran majoria dels jutges són sensats, la gran majoria. I el jutge va dir, no, que no es doni la família això, que es retiri... S'ho va quedar la Guàrdia Civil. Jo no, però lo cert és que et trobes amb anècdotes, que hi ha de tot, anècdotes tristes, anècdotes alegres, anècdotes que et porten ensenyances. Si algú vol preguntar més coses... Te'n dones compte de la mala sort que hi ha gent que... Jo he vist morir i he fet autòpsies de gent atragantada. Ostres, sí. Atragantada, sabeu què és això, escanyar-te tranquil·lament en un restaurant? Pues això també ho he fet. I una mica de tot. I colorín colorado, este cuento se ha acabado. Encara una anècdota? Quina? Digue'm. La d'aquell senyor que anava en cadira de rodes, que li faltava una cama i li faltava un braç, no te'n recordes? Que el van donar per mort i no sabia. No, ho dic perquè per acabar una mica més... Sí, clar. Pues era el mes d'agost, me'n recordo que era el 1 d'agost, perquè venia la seva meva neboda, i em criden de guàrdia que tenen un detingut, que li falta una cama, un braç, i van cridar de rodes i ve de Portbou. I tu vas venir a la Mossos, perquè no l'enteníem, quasi no parlava, li faltava mig cos, i dic, bueno, que està molt com pot anar pel món així, qui l'ha portat, tu ens has sortit. Bueno, total, que vas venir tu i vas dir, no, diu, aquest home no podem, vamos, s'havia fet pipí al carrer, a Portbou, i el van detindre per això. I l'han de deixar en llibertat. I no sabíem ni què parlava, ni on te sortia, ni com havia arribat amb la cadira de rodes. I llavors, bueno, i ara què fem amb aquest home, mosso? I què fem? I un mosso, molt bona persona,
Això va sortir en el vostre diari, vull dir, sí. I el bando teniu més problema fer pipí? Sí, sí, sí. El van de tindre precisament. Però és que... Em sona algo. Sí. Sona ja hi havia Mossos? Sí. Sí? Sí, ja ho buscaré. Ja ho buscaré, no el recordo, tampoc. Mira, ja sempre, clar, l'1 d'agost, ja ho sento, que jo no m'ho havia així. I va dir, Joan, podem portar per la Moss? Diu, perquè hi ha un mossèn Joan, ah, sí, que recull sí, això... anar la gent. Ara sí que portem. I aquell mosso va agafar i se'l va portar des de Figueres a Palamós, per, ja, no sé, el mossèn posava matalassos en l'església. Sí, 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 el recordo d'aquest mossèn. Després va tenir algun problema perquè el van atracar, perquè anava collint gent sempre, sí, sí. 15 dies, va trucar. Algú vol fer alguna pregunta sí, tècnica? No, espera que no acabat. Que acabat d'explicar això, que és que això promet, això. El mossèn diu, escolti, diu, vostè no ho va amb aquest senyor? Diu, no sap on és. Diu, perquè sap què ha passat, diu, s'ha escapat. Diu, i se n'ha anat. Diu, però el problema és que la seva cadira només era per una cama i ara se l'han portat l'una d'una altra que hi ha aquí, que té dues cames. Diu, i no sé si en tres. Cert, eh? Sí. Surrealista, sí, sí. Hi ha per tot. Sí, sí. Me'n recordo que un cop van fer un homicidi, alguns poder que heu estat atents als successos, d'aquell homicidi que va haver-hi dins de la casa d'un capellà per un tema d'homosexualitat amb dos. Ui! Mossèn Reixac. Sí, el coneixem. Si coses rares ver creéis, si en este país os quedáis, verlas podréis. Home, jo el que vaig trobar més espectacular d'aquell tema, a part de l'intríngulis de la trama aquesta amorosa que hi havia en allà, és que hi ha un homicidi en aquella casa, es fa la inspecció ocular amb l'acusat i tot, allà que explica i tal, no sé què, amb els Mossos, amb el fiscal, la fiscal, llavors hi havia, no troben l'arma del crim, no precinten la casa, i aquella nit, mossèn Reixac, que no se sabia ben bé quin paper hi tenia allà, va dormir en allà, i que per anar de la seva habitació al lavabo havia d'estrompassar la sang del mort en allà. I l'endemà al dematí, ell hi vaig parlar, i ell diu, és que avui... a darrere del cubell de les escombraries jo he trobat el ganivet del crim. Dius, això és surrealista, però surrealista total. Que hi ha vegades, com la casa Sant Pere Pescador d'aquell crim que hi va haver, va estar precintada però anys, que els propietaris desesperat perquè després no en podia... I aquella casa acabava d'haver un assassinat i no van precintar la casa i en mossèn Reixac va dormir en allà bueno, totes les nits després. Senyora Davet, avui, a les 3:45 d'avui, i és el moment, i tots estan d'acord amb mi, de que desvelli que digui què coi de feina va fer Res, és impossible. La feina rigorosament pel meu treball, relacionada amb el meu treball. La professió del metge està plena de secrets. No és el més rellevant, això. Per exemple, jo una cosa que sempre m'he negat a dir és perquè jo tenia la convicció certa de per què en Dalí no havia tingut fills. Al minut zero, quan va sortir aquella dient jo soc filla d'en Dalí, i jo a casa meu vaig dir jo d'en Santiago Bernabéu. En Dalí no ha tingut fills. Jo no m'hagués tirat amb una piscina sense aigua. Jo no m'hagués tirat amb una piscina sense aigua perquè hagués pogut fer mal. I jo pel sexe no foto les mans per ningú. Ho entens? Per ningú. Ara jo ho sé segur, perquè l'havia visitat 3 cops, 2 per ordre judicial, com va tenir l'incendi que el vaig haver de veure per un tema de responsabilitat en quant a l'avaluació del dany corporal, quan hi va haver-hi una sèrie en una època que deien de les falsificacions que l'Audiència de Barcelona me'l va fer mirar per veure si... com estava. I fa poc hi havia molta gent que deia que aquest està boig, una merda, està boig. El que passa és que era un geni, era un fenòmeno, era un geni, un punto. I com que era un geni, però jo, a més, si l'he vist i l'he obert i ja ho dec saber, no? Però jo això no ho diré mai. Però per què te digui que no ho diré mai? Perquè el cadàver és el ser més indefens que hi ha.
És més indefens un cadàver que un nen. Un nen encara pot cridar, xisclar... Mossegar. O mossegar, allò... Però un cadàver és un ser indefens, absolutament indefens. Tu creus que jo puc traïcionar un cadàver? A més, amb unes particularitats, eh? Que no té ningú que el defensi, un cadàver. No té fills, no té dona, no té pares. En Dalí no tenia família. I allà es planteja una qüestió tècnica brutal. Què es fa amb un cadàver? Quan el senyor Pàramo era alcalde d'aquí, la senyora Mindan era alcalde de Roses, i si hi ha algun altre alcalde de la comarca o d'això, si és mort una persona sense família, que no se sap qui és, aquest sí que se sabia qui és, Salvador Dalí i Domènech, però quan és mort una persona que no saps qui és i no saps el que volia, qui decideix? Perquè els de Cadaqués el volien, els de Púbol el volien, Jordi Pujol el volia a Barcelona, Maria Lorca el volia a Figueres. On s'enterra? On s'enterra? No té ningú per decidir. Aquesta senyora decidirà la seva família on t'ha quedat enterrat. A tu decidiran els teus i a mi els meus. Però si no hi ha família, què en fem d'en Dalí? On s'enterra? És que les coses són molt complicades, sí, del paper, eh? No hi havia últimes voluntats? No, encara no s'ha obert el testament, que acabava de morir. El testament d'en Dalí és una altra genialitat, brutal. Jo l'he llegit. Qui? Ho ha dit? Tu? Jo també l'he llegit, sí. Perquè el senyor Vallès, que treballava, va ser una de les persones que van veritar el testament. Notario, senyor Foncillas de la Bisbal. La Bisbal. El testament d'en Dalí és brutal. No es pot dir res més ben dit amb dues línies. És impossible. Dono todos mis bienes al Estado español para que se cuide de mi obra y mi persona. Aquí ja està dit. Pensa a casa, pensa en això. Para que se cuide de mi obra, ho doni Hisenda, a l'Estat espanyol, para que se cuide de mi obra y mi persona. Si l'Estat no el defensa a capa i espasa, com surt aquella que diu que era filla... Però com és que la van deixar arribar tan... Ah, això, el jutge, jo què vol que li digui? Jo què vol que li digui? Si el jutge, bueno, creu que vostè cultiva horta dalt a casa seu al terrat... Perquè allò era un procediment civil, si el procediment, civil aproves un portes un mínim de prova que tal... Estaria de comprovar, i el jutge ho va veure així. Hi havia una declaració a la seva mare. Otorgo testamento a favor del Estado español para que cuide de mi obra y mi persona. Si l'Estat espanyol no el defensa capa i espasa, et pot sortir algú que impugni el testament, en teoria, perquè no han cuidat del seu honor la seva persona. Poca broma, això és una persona brillant. Però en Dalí qui decideix? Tornem a estar-ho d'abans. Ves, tu, a Bangkok, mora't, et posaré un exemple gràfic, que seria d'examen. Ell, pobre, volia saber què havies fet amb el CNI, i tu el vas enviar a morir a Bangkok. No, bueno, ja està, és que quan es tiren de la llengua, les llengues funcionen. Escolta, tu vés a Bangkok, a Amsterdam, allà on vulguis, o a Kuala Lumpur, et mors, sol, no tens família, no tens hòsties, i qui decidirà el que es fa amb tu? Saps qui? L'alcalde de Kuala Lumpur, o de Pequín, o d'allà on sigui, i et fotrà d'allà quatre fila de ditxos, i t'enterraran a terra, si és a l'Amèrica t'enterraran a terra, perquè és en terra, i t'enterraran, per què? Perquè no hi ha família que digui les teves voluntats. Que vostè diu les últimes voluntats, si el testament pot sortir al cap de 15 dies. Però no poden trucar a l'ambaixada espanyola i dir si jo tinc algun testament? Sí. És que seràs un... Et fotran amb un frigorífic... Seràs un no-name, no tindràs nom. Et fotran amb un frigorífic i que faràs fred durant 6 mesos. Quan s'hagin fet totes aquestes gestions,
quan s'hagin fet totes aquestes gestions, i llavors, quan diguin el que es vol fer, que ja m'hi he trobat, senyor Metaller, Toulouse, que el marit desapareix per aquí davant del gos, perquè cau d'un barco o li foten de dalt de baix que es troba a l'esqueleto, que quan s'identifica després de 10 anys i es truca a la madame Metaller, saps què diu la madame Metaller? Fa 10 anys que vinc sense ell, no em vull saber res perquè em va donar molt mala vida, fotin vostès el que vulguin. Home, clar, també és comprensible. Sí, sí, i llavors de Kuala Lumpur saps què et diran? Que el traslado a Espanya val 10.000 euros. No, clar, bueno, es quedarà allà. I tant de merder per quedar-se. No, no et moguis, no et moguis de roses. Escolta'm, escolta'm, que amb els morts decideix, és tan fàcil com això, la família. Bueno, és que l'inxufen a l'alcalde, eh? Sí, l'inxufen. L'Andalí va decidir l'alcalde. Eh? L'Andalí. Sí, Maria Lorca. Maria Lorca va dir, Andalí m'ha dit, depèn. Sí, Andalí m'ha dit. Andalí m'ha dit. A mi també m'ha dit unes coses, és cert. Jo dono la raó a Maria Lorca, n'estic convençut que diu la veritat. N'estic absolutament convençut. Però absolutament. Andalí va passar molta por. Andalí va passar molta por a Púbol, tot sol, quan se li va fotre foc al llit, amb 80 anys, eh? Una cosa és tenir 30, com tens tu, que se't fot foc i pots sortir cantant viva el rei i te'n vas, però nosaltres amb 80 anys, quasi invàlid al llit, i veus que et comença a cremar i... I no li va fer por a la gala i no volia estar al mateix lloc. No ho sé, jo sé el que em va comentar. Bueno, jo li ara què farà? Tornarà a Port Lligat? Es va curar? Saps què és la resposta? A Port Lligat no hi he perdut res. A mi no em va dir que volia ser enterrat aquí allà, però el Marià Lorca té tota la raó. I a més va exercir d'alcalde, que és important. Collons, jo tinc que exercir de vegades de forense, quan tinc que prendre una decisió, i una mestra, quan hi ha un escape de gas al col·legi, té que prendre una decisió. Tots els nens correguen al carrer i a la vida hi ha decisions dràstiques que tens que prendre. I el Marià Lorca, jo, vaja, absolutament convençut, tècnicament va fer el que tenia de fer. Perquè si no, on te l'enterraves, Andalí? On t'havia mort? Figueres. On t'havia mort? On t'havien d'enterrar? Cadaqués, Cadaqués. Més Andalí no tens cuidat que era fill per directe de Figueres. Però tal, l'alcalde ho ha de dir. Bueno, ha quedat clar, no?, el que va fer Narcís Verdalet pel CNI. No, o sigui, si algú li vol preguntar alguna cosa més, o si no, no sé si ja hem acabat el temps o com va. En totes aquestes anècdotes hi haurà una segona part? I podria ser. L'altra cosa és si tindrem capacitat i salut per fer-ho, que és el que es necessita. Però realment el llibre... bueno, primer... tot això són històries reals, vull dir que tot el que jo escric, com que jo no sé fer res més que periodisme, perquè en realitat a vegades hi ha gent que diuen escriptora, jo sempre dic que a mi se m'ha de dir periodista, que és el que he fet, i això al cap és un relat periodístic. Jo no combrego amb aquella gent que a vegades te fan un relat i diuen el 90% de la trama és real, però hi ha un 10%, no?, que hi ha introduït ficció. Jo això no ho concebo, no ho sé fer, ni ho voldria fer, perquè crec que d'alguna manera... Llavors, i quin és el 10% que és, no? Però, jo que sempre estic acostumada a fer periodisme, això pot ser potser un molt bon exercici literari, però per mi no ho sé entendre, no? I realment, bueno, doncs, tot això són històries, algunes jo les tinc contestades, altres me les ha explicat a Narcís, moltes les he viscut, perquè hem viscut moltes coses en comú durant tot aquest temps a Narcís, jo, i realment sí que donaria, perquè hi ha moltes més històries, i Narcís en té moltes que no sempre les explica, vull dir, moltes, podria donar la vida del metge forense, dona per dos volums, seguríssim. Imagina't amb 500 homicidis, el que podria, i morts... Sí. Imprudents, per dir-ho així. Per exemple, aquells nanos,
s'hi van fer l'autòpsia. A Girona, aquells nanos que es van molir al Balandrau amb aquella llau, amb aquell dia del dorm que es va aixecar. És un accident, evidentment que és un accident, però també, hòstia, és una mica imprudent amb aquelles nevades que fotia i aquells vendavals, fota't allà. És com si tu agafes una barqueta petita, un dia que et diuen que hi haurà tramuntana de força, jo què sé, i que hi haurà encendre i te'n vas. I, hòstia, llavors també vaig fer les autòpsies d'aquests que es van estavellar aquí davant del Cap de Creus, que feien la ruta de la Sal, d'Eivissa fins a... I tant, doncs, quan t'hi dius, hòstia, nanos, i com és possible que vulgueu travessar el Cap de Creus amb una barca petita, hòstia? I s'estavellen i es moren quatre persones. Ja està, i d'accidents, i l'oca, també l'he viscuda. I si vols em puc parlar del camió patera de Campmany, que hi havia un camió volcat i hi havia un mort. Però collons, no n'hi havia un. Van sortir la tira, 12 de morts. I encara hem tingut sort a la província de Girona, eh? Perquè amb la quantitat de turisme... I la... A Catalunya, en els últims 20 anys, no, perdó, deixem reflexionar. En els últims 50 anys hi ha hagut uns 1.000 morts per catàstrofes importants. Alguns per catàstrofes naturals, inundacions de Terrassa i Sabadell 1960, 700 morts. Has sentit? 700 morts. Terrassa, Sabadell, aquí a casa. La Oca 20, Campmany 11, Castelldefels aquell dia de vigília de Sant Joan. Que se'ls en van portar el tren, Hipercor, de tot, eh? Tentats, catàstrofes, l'hòstia. Bueno, Balandrau, Déu-n'hi-do. El del Fax, sí, el del Fax. El dels Pinares de Lloret. El Pinares 22 de Lloret, el Pinares de Lloret, els del Fax són 190, em penso. 190, eh? Clar, si tu avui amb un alumne a la facultat li preguntes com s'identifica, tècniques d'identificació d'un cadàver, l'alumne té que contestar amb els dits, amb les empremtes, amb les dents i amb l'ADN. Estàs d'acord, no? Però jo et diré que jo et demostraré que això, discutim-ho, perquè si és un gran gramat com els alfaques, no hi ha empremtes dactilars, han desaparegut els dits. Per tant, els dits no els busquis. Les dents, la caixa negra del cos humà és la boca, es pot identificar. Però si per allà hi ha algun bebè que té 6 mesos, no té dents. Saps que no tenen dents els nens de 6 mesos? Per tant, aquell nen petit, que els dits se li han cremat, més un nen de 6 mesos no ha tingut temps de delinquir, per tant no estarà ressenyat ni fitxat. Llavors et queda ADN. Només tens un tiro a la recàmera, un tiro. No hi ha odontologia forense, no hi ha dits. ADN. Però si el nen és adoptat, no l'identifica, perdoneu-ho. Ni Dios. Per què? Perquè la normativa impedeix saber qui són els pares biològics. I per tant no sabràs on tens que anar a buscar. Ho entens? Així d'un paper tot és fantàstic, tot és maco, tot és possible, però llavors se t'emmerda que d'un gust. També m'han robat un mort, un cop em van robar un mort, uns gitanos a Olot, que el nen de 16 anys es havia negat, i els pares, que els gitanos són molt sagrats amb això de les autòpsies i els muertos, sabia que se li tenia que fer autòpsia, van entrar a dins el cementiri i van carregar amb un 1.500 i se'l van endur a Santa Coloma de Gramenet. Però clar, a Santa Coloma de Gramenet hi viu un mort més. I el funerari, evidentment, el funerari no l'enterrarà sense... Perquè es carda amb un liu, es fot amb un pastel que no se'n surt. I llavors van fer el trajecte de la inversa. Bueno, i així... Eh? Eh? El mort de Santa Coloma el van portar cap aquí. No, van fer l'autòpsia Santa Coloma. Es va fer l'autòpsia Santa Coloma. Perquè el jutge de Figueres ho havia ordenat.
també us han robat coses dels morts, dels cadàvers, de rellotges. I tant, amb un assassinat. Amb un assassinat. Amb un assassinat. I no fa gaire, que dius, no era aquell temps com el de... I d'una persona molt important que tu coneixies. Sí. Jordi Comas. Li van robar el rellotge i encara no s'ha aclarit aquest, mai. Aquest, quan se'l mata, quan se l'assassina, quan el maten, el forense que hi enviem, que està de guàrdia d'aquella zona, arriba a la casa amb la policia, els Mossos d'Esquadra, bueno, i es fa el que es té que fer tècnicament, empremtes dactilars, taques de sang, això que dèiem, cabells, 2 hores o 3. Fotos del cadàver, vídeo amb el cadàver, fotos. Referenciar-ho tot. Tot. Molta feina, eh? Un aixecament de cadàver amb un assassinat poden ser 3-4 hores. Bueno, se li posen unes bosses a les mans perquè si hi ha hagut un cos a cos que no hi hagi ADN dels assassins, m'entens? Quan hi ha un cos a cos, allà s'hi val tot, esgarrapades, mossegades, tirades de cabell, això que diguem, no? I per protegir les mans, els hi posen unes bosses hermèticament sellades, molt bé, i entra el cadàver a la sala d'autòpsies. I la forense, quan entra a la sala d'autòpsies, comença a despullar el cadàver, treuen les bosses. Hòstia, no hi ha el rellotge. No hi havia el rellotge. Havia desaparegut el rellotge. Es va fer una investigació, ordenada pel jutge, i no s'ha aclarit. I no es va aclarir. Jo pensaria on ha anat a parar, però no ho puc demostrar. Això és com els escolanets, com desapareixia el vi, eh? Bueno, que és tard i...